Capítol 8. Benvingudes i benvinguts al nostre curs de flauta de bec en línia. Avui ja anem pel capítol 8 i aprendrem una nota més, el do. Amb aquesta nota la digitació serà molt i molt fàcil de recordar, però no tant de fer, tot tapat. El do està situat a fora del pentagrama i com que ens falten línies, doncs n'hem d'escriure una de nova de petiteta. Així sabrem si està en un espai o una línia. Com ja us he dit, la digitació és molt fàcil, tot tapat. El que ja no és tan fàcil és assegurar-se de que tots els forats estan ben tapats. Proveu-ho diverses vegades fins que surti bé. Com sempre, la primera partitura són les blanques. Pas 1. Do, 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 do. Pas 2. Do, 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 do. Pas 3. Així és com es fa. Si veieu que us surt una nota molt aguda o sons estranys, és que no esteu tapant bé. Fixeu-vos-hi. Una altra partitura. Aquí posem silencis. Pas 1. Do, x, x, do, x, x. Pas 2. Ara sense el x, x. Do, do. Pas 2. Do, x, x, do, x, x. Pas 3. En aquesta altra partitura canviem de nota. Pas 1. Do, re, re, do, re, re. Pas 2. Do, re, re, do, re, re. Pas 3. I sona així. En aquesta ho fem una mica més difícil. El que costa més és el canvi de mi a do, perquè hem de posar els dos dits alhora i assegurar-nos que queden ben tapats. No és fàcil. Pas 1. Do, re, mi, do, re, mi. Pas 2. I així és com sona. Do, re, mi, do, re, mi. Pas 3. I així és com sona. Bé, el capítol d'avui s'acaba aquí. Ens veiem a la propera per aprendre un altre do, el do agut. Fins la propera!